Hola, bones, gent del Cau d'Olot, què tal, com esteu? Bé, ens presentarem una miqueta i us explicarem una miqueta el que farem, a veure si us agrada. En primer lloc, també volíem agrair als caps i queles del Cau per convidar-nos i per muntar aquestes jornades tan boniques, no? I tan especials de Sant Jordi a casa. I bé, nosaltres som Bàrtzia, som un projecte de música i poesia protesta. Està format per 3 dones, venim des de l'Alt Penedès i des del Baix Llobregat. I una mica el que nosaltres volem fer amb Bàrtzia no és, d'alguna manera, pues, donar veu, no? I ser una veu també de totes aquestes lluites, no? Totes aquestes lluites socials que hi ha dia rere dia, no? I també posar veu a tota aquella gent doncs, que, que s'ha alçat, no? Durant tant de temps i que sempre ha reivindicat la lluita i ho ha fet en forma de música i ho ha fet en forma de poesia, no? I per tant nosaltres volem ser doncs, això, una expressió més d'aquesta lluita. I bé, doncs avui us deixem una cançó de la Sílvia Tomàs Trio, que és una cantautora catalana. La cançó es diu Un vell home, no? I narra una miqueta la història, no? De com han canviat, no? Les coses i com el capital al final ha pres, no? La vida i ha pres les terres, no? Convertir-les en una mercaderia. I parlar una miqueta d'això, i llavors hem cregut que també seria interessant enllaçar-lo amb un llibre de la Silvia Federici que es diu Tornar a cantar al món, que us explicarà de què va la Gisela, i acabarem amb uns quants poemes de Vinyoli, un gran també de la literatura catalana i que també sempre li ha cantat a la natura, no? I creiem que ja que era una cosa pel Cau, doncs que era un bon tema, no?, per tractar amb vosaltres. I res, això, que molta força i us deixem aquí amb el que hem preparat. Una abraçada. Potser abans érem pobres, no teníem tot esclar. A l'hivern es menja bròquil, a l'estiu s'assega el blat. La tempesta ens avisa del cereal que hi haurà. Ens van prendre el que sabíem i els que ho saben moriran. Qui recull el seu sembrat, qui recull els seus refranys, qui recull el seu refrany. Que els nostres fills ja no saben com fer créixer el seu menjar, com s'arriba al sacrifici, com s'afronten les veritats, com s'afronten les veritats. I no l'hem sabut defensar i ara la venen per peces com si fos un tros de pa. Amor meu, teu de la vida, mai és tard per recordar que la terra no es pot vendre, la terra no es pot comprar, que la terra no es pot vendre, la terra no es pot comprar, es pot cuidar, es pot abandonar. A Bàrtzia moltes vegades parlem de les lluites per la defensa de la terra, no? Són lluites que estimem molt i són lluites que admirem, no? Admirem les comunitats rurals que s'erigeixen contra el que el capitalisme ens ha pres en part, que és la vida rural, que és l'amor a la terra i que és la quotidianitat marcada i organitzada al voltant d'aquesta terra, no? És així que Sílvia Federici ens parla en un llibre que es diu Tornar a cantar al món de lluites per la defensa de la terra contra un capitalisme salvatge que vol matar qualsevol trosset de vida o qualsevol indret on existeixi una vida que per ell doncs, no és productiva, no? Sílvia Federici és una activista marxista i feminista italiana que ens parla dels règims de tinença comuna de la terra, ens parla de com hi ha comunitats arreu del món
moltes de fet, que s'organitzen i que teixeixen comunitat a través de règims de propietat comuna de la terra, és a dir, no existeixen títols de propietat individual i per tant el treball és sempre col·lectiu i el producte final que la terra genera es socialitza i es comparteix. I en tot això es teixeixen relacions, es teixeixen vincles de suport mutu i es teixeix cura i amor. És així també que Federici ens parla de la cura i de l'amor com una tasca infinitament revolucionària i infinitament potent que una mica hem de centralitzar i hem de dignificar, lluny d'aïllar-nos i lluny de fugir-la una mica. Federici parla de com, tornant a posar una mica la cura i la vida al centre, fem un pas més cap a la superació de l'aïllament i de la soledat capitalista. Parla també de com normalment són les dones les que posen el cos davant del capitalisme per la defensa d'aquesta tinença comuna de la terra, perquè són les dones en gran mesura les que la treballen i les que hi teixeixen els vincles de suport mutu amb la comunitat. Silvia Federici ens dona una mica un bri d'esperança i un bri de llum, explicant-nos com des d'Occident, el Banc Central Mundial i el Fons Monetari Internacional s'esmeren i s'entesten dia rere dia en aniquilar i en matar aquestes comunitats, amb plans econòmics que liberalitzen la terra i que compren i venen la terra, però tot i així les comunitats resisteixen i les comunitats hi són dignes i en peu de guerra. I en tot això, això és tot una mica pel que fa a aquest llibre. És un llibre molt real, que dona molts exemples històrics i que a més és molt amè i que us recomanem molt. I a més tenim també Vinyoli. Vinyoli és un referent, com sabreu, de la poesia catalana i a més és un poeta molt adequat per aquests dies de confinament i per aquests dies de casa. És un poeta que neix en una família humil a Barcelona i és un poeta també que parla molt del pas del temps, de la quotidianitat i d'existir, una mica. El llibre que tinc a les mans es diu Tot és ara i res, és un llibre que va ser escrit, penso, cap als anys 70, i en el qual, Vinyoli escriu 2 poemes que trobo molt bonics i que us recitaré ara. Són poemes molt breus, el primer es diu Tot és ara i res, i fa així. El que jo sóc és un concupiscient, però no perdo, mal que us sembli, del tot la mesura. Els crepitars d'agost, vora la mar, la llum meridiana, les pluges de setembre, els coures octobrers, les gleves roges de sagnança com entranyes, els arbres enterinyats on les aranyes aguaiten l'insecte amb ulls vermells fins que l'atrapen i el devoren. Les branques negres fent crec-crec amb el pes de neu als hiverns. M'estrenyen fort, em fan caure contemplativament. És un dir. Pregunto si no és un gran consol dir la paraula pluges i fer que plogui tot un llarg matí d'abril, on a recer d'una ala de plom prenyada de tempesta pugen, aspira el cant d'un rossinyol afemellat, des del fullam espès que esquinça i omple de memòries els racons emborlats de dàlies. Quin jardí, quin era sola, quins pallers, quin rec. L'arbre ja sec se'n veu d'aquestes aigües filtrades dels orígens. El fullatge caduc rebé ple de molts ulls d'abril i la verdor puja compacta de l'ancestral subsol de pedra tosca. Crits que jo m'invento, que ningú no sent. Els morts flueixen hiperbòlics. Tot és ara i res. I un segon poema, també molt breu, que em penso que es diu Des d'una certa distància. Ja no està, aquí. I que ens parla d'un concepte que trobo molt adient també per aquests dies, i molt explicatiu, que és el concepte de fragilitat. Crec que és un concepte que estem experimentant molt dins dels nostres cossos aquests dies i que és bonic també de posar-li un poema. I fa així.
Consola, reconforta veure refer la gerra trabucada, rompuda en 1000 trossos, veure que els ajunten amb resines sintètiques perquè serveixi novament. Tractem-la bé, mirem d'acostumar-nos a la fragilitat i no posar-la a prova. I això és tot. Un petonet. Doncs bé, fins aquí el tastet de Bàrgia per avui. Esperem que l'hagueu gaudit moltíssim i res, ens veiem als carrers i a les places, que és on a nosaltres ens agrada tocar i ser-hi, i ja està. Llarga vida a la cultura i llarga vida també a tots els agrupaments escoltes per la tasca incansable que fan dia rere dia educant nens i nenes per a la transformació social. Una abraçada.